fatiga crònica. Maria Àngels Mestres, afectada per la malaltia de la fibromiàlgia i que ha aconseguit curar-se, ha explicat el seu testimoni en una conferència organitzada per la Fundació Crèdit Andorrà amb la col·laboració de l'Associació de Malalts Reumàtics, Fibromiàlgics i de la Síndrome de Fatiga Crònica. Segons la dona, les malalties no s'inicien en el cos físic, sinó que els mals es poden generar en el cos d'energia, l'emocional i el mental. En aquest sentit, ha dit que cal buscar solucions i una d'elles és realitzar un canvi d'hàbits. En canvi d'hàbits s'ha referit concretament als canvis de l'alimentació, però també a veure la vida d'una manera diferent. Disposar de fer canvis, els he de fer totals. O sigui, és una gran transformació de la manera de pensar de la persona, de la manera de sentir i de la manera d'actuar. Perquè si no faig una gran transformació, no em puc curar. O sigui, puc aliviar o puc deixar de tenir una malaltia una temporada, però després tornaré a recaure, no? Ha de ser una transformació integral. Dintre d'aquests canvis hi ha el canvi d'actitud. Maria Àngels Mestres ha titllat aquesta malaltia com la de les emocions contingudes i no expressades i ha dit que després d'haver-se curat ja no és una persona tan estricta com ho era abans i ha afirmat que ha passat de l'infern al cel, tot i que el camí no ha estat fàcil. Una altra porta, m'obria una altra porta a experimentar. I com que no coneixia ningú, perquè ja coneixia molta gent, però aquí no coneixia ningú, va ser allò d'anar a les palpentes, no? A l'acert i l'error, no? Això sembla que va bé, això no va bé, deixem... I anar provant, no? I vaig anar a una escola de coneixement, que feien conferències d'autoconeixement, no? Per conèixer-se una mateix, que és molt important. Ja està? Bueno, vaig fer tota una sèrie de passos, no? I vaig anar coneixent gent molt potent. Finalment, Mestres ha assegurat que ha provat moltes teràpies dins la medicina holística i que ha anat descobrint el que li anava millor o pitjor a mesura que ho provava.